L'Ateneu Cooperatiu del Vallès Oriental ha fet al Casal Cultural de Mollet la primera de les tres xerrades que farà la comarca per promoure les comunitats energètiques. La voluntat és aclarir què és una comunitat energètica, donar a conèixer quins són els avantatges de compartir l'energia generada i fer que la gent perdi la por a crear-ne una per tal de sumar-hi gent, fer xarxa i que es puguin néixer les primeres comunitats energètiques a la comarca. Pròximament, al mes de juny, la xerrada també es farà a la Garriga i Granollers. Tenim una comarca on hi ha moltes instal·lacions fotovoltaiques, per exemple, no? Com a tipus d'autoconsum, però en canvi hi ha molt poques comunitats energètiques. I una mica la voluntat que té l'Ateneu és dir, ostres, si la gent s'està començant a implicar, no?, amb aquest canvi, amb aquesta transició energètica, fem-la més social i intentem fer-la més comunitària.